ets cascos, ens ha posat unes ulleres i ens ha entrat amb la família. Quan entres, dius, ai, estic nerviosa, però quan et pots anar a la camilla i entres i veus la pel·li, ja estàs tranquil·la. L'exploració surt millor, les imatges són més bones perquè el nen està quiet i als nens que els has estalviat la sedació, doncs, encara que sigui una sedació suau, o sigui, pots estalviar molt millor.